Hola, iaia. Hola, ja teniu la maleta a punt? Sí? Bueno, que marxeu de bon dematí. No, al migdia. Com estàs, tu? Bé, sembla que haguem acabat la guerra abans d'ahir, Ja. del Franco. Sí, sí. Ja no ho poso perquè els ha fos... I aquí tots només parlant del 155 i que invadiran Catalunya, però què és això? És tremendo. A sota el peu d'aquesta gent per veure si ens enxafen com escarbats. Ja hi hem estat tota la vida. Però llavors, què vol dir? Que haurem d'anar fent com si no passés res? I estar contents de que no vinguin a ocupar Catalunya com abans. Ja. I manin ells aquí i no puguem sortir ni de casa, perquè aquí no ho han sapigut tractar gaire, tampoc. No hi ha hagut líders que ho hagin sapigut. També tenim el rei en contra. Jo ara ja ho canvio. Ja canvio de canal perquè no cal que em pugi la pressió. A la Masia, Sí. ja passava el mateix. Ja, com que van guanyar aquests, Sí. ja passava el mateix, només perquè tenies escopeta per anar a caçar, els posaven a la presó. Si no anaves a missa ja et fitxaven com a rojo. Ah, el teu pare era alcalde? Era alcalde, sí. Això encara amb ell el van tancar a la presó perquè tenia una escopeta per anar a caçar. Hòstia, en sèrio? Com que era d'esquerra, era perillós. Això el mateix ara. Sí, i tenia permís per anar a caçar, amb escopeta. Sí, sí. No respectaven res. Jo vaig tindre el Serrampío i el Serrampío el vaig tindre amb 7 anys. I em va vindre el dia que van vindre a agafar el meu pare. I com va anar, te'n recordes? Sí, es van presentar a la Guàrdia Civil i, bueno, i van fer un registre a casa. I jo me'n recordo que el seguia, ho vaig veure. Seguies els policies? Sí. I em devia portar el meu pare per la mà, no sé, em devia anar això. Però sé que em trobava malament, tenia un mal de coll, i vam arribar allà on hi havia les escopetes. Sí. Van dir, bueno, doncs queda detingut, i no sé què. I me'n recordo la meva mare plorant, el meu padrí amb un enfadat, amb uns disbrats i unes malediccions. Contra la policia? Sí, el padrí no sabia castellà. I què deia? I us deia coses, saps? I les escopetes de mi fillo. No. I mira, i llavors els militars i els capellans manaven com ara. Ja. Ara no manen els capellans, han caigut molt ja. Sí, però bueno, encara manen una mica. Si poguessin, si hi hagués per altres presors, els agradaria tancar tothom a la presó. Tu vas anar a votar a la presó. Tu vas anar a votar a la presó. Això és el que els agradaria fer. Ja. Però llavors què hem de fotre nosaltres, ja? Doncs marxar cap a França, i marxar cap a Alemanya. Fotre el cap. I marxar cap a Copenhague. No et pensis que la gent pensi tothom igual, No, jo m'imagino que no. No, pujàvem amb un taxis o així, com que ens sentien parlar català. D'on són? De Barcelona. De Barcelona, gran ciutat. Hi ha molta gent que ens faria costat a Madrid. I tant. Doncs tot això és la història, i com que ja l'he vist una vegada, aquesta és la còpia. Ja m'ho miro a vegades i dic, i això és el mateix, Bueno, doncs au. Adiós. Bon viatge, una abraçadeta. Vegeu molt. Sí. Adéu. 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 Adéu.